Aquest és el meu avi. Era tot un dandi el meu avi. Republicà de tota la vida, convençut que amb la república vindria la llibertat del nostre poble. No va ser així. Va conèixer la meva àvia, una noia andalusa que havia emigrat a Barcelona i es van casar el 1935. El meu avi va marxar al front l'any 37 amb els voluntaris d'Estat català a lluitar per Catalunya i la seva independència. Tampoc va ser possible aquesta vegada. Malgrat la dura postguerra, van tenir dues filles, la meva tia i la meva mare, que va conèixer el meu pare als 20 anys i es van acabar casant. Van viure la transició quan jo només tenia 11 anyets i van veure com de nou les aspiracions nacionals del nostre país es veien aturades, durant dècades. Fa 5 anys vaig votar un estatut que després de pactes a la Moncloa, ribots i recursos ha quedat en un no-res. Els meus fills són hereus d'aquesta història familiar. Com tota mare vull que visquin en un país millor, un país pròsper i lliure que només aconseguirem amb la independència. Dissabte 2 d'abril a les 6 de la tarda, concentració nacional a la plaça del Rei de Barcelona. Per aquest motiu aniré a la concentració per demanar als nostres diputats que votin a favor de la llei de declaració d'independència. Sí a la llei d'independència. Sí a la consulta. Solidaritat catalana per la independència.